No seran les festes que esperàvem i aquest no és el vídeo de Nadal que haguéssim volgut fer. Però malgrat tot volem dir-vos que seguim aquí, darrere la mascareta, somrient-vos. Us seguim somrient i us desitgem que el 2021 li donguin 1000 voltes al 2020. Que vingui carregat, si pot ser, de neu, però sobretot de salut per tots i per totes. Que pugueu somriure i riure, que els moments d'alegria sempre compensin i que, malgrat tot, no perdeu mai les ganes de jugar i divertir-vos com nens. Amunt els ànims i bon Nadal!